Homenatge a la gent gran d'Esparreguera aquest dissabte 6 d'octubre del 2018 al Teatre de la Passió, organitzat per l'Associació de Jubilats i Pensionistes d'Esparreguera. Homenatge a la Pietat Iglesias i el Miquel Mas i teatre amb la peça Venus i Mart, a càrrec del grup de teatre musical Apassionats. Que sí, que són representatives del poble. I en fent-li un homenatge a aquestes persones, són per la senyora presidenta de Jubilats i Pensionistes d'Esparreguera, la senyora Teresa Roca. Endavant, Teresa. Us diré unes quantes paraules. Ara? Bona tarda a tothom. Bueno, en primer, donar-vos les gràcies a tots els que heu vingut a fer-nos companyia per aquest gran homenatge. Un homenatge que posem dues persones que estan en representació a tota la gent gran d'Esparreguera. I tenim a la senyora Pietat Iglesias, representant a les senyores, i el senyor Miquel Mas, representant els senyors. Per nosaltres, tant per a mi com la Junta, que estem molt contents i molt orgullosos de poder-ho fer. Donar les gràcies a tots els col·laboradors que tenim, que són molts, i, bueno, i tots vosaltres. La Pietat és una senyora que està molt vinculada a la nostra associació. És una persona que la seva vida és el teatre, venia a ballar els diumenges, ja amb el seu marit també era molt col·laboradora de l'Esplai, com ella diu, l'Esplai. I us explicaré una anècdota de la Pietat. La Pietat té... Bueno, l'edat no la dic, no? No. Però em diu... L'altre dia estàvem posant carmelets per les puntaires i em diu... Escolta'm, Teresa, què et sembla jo amb el teatre fins als 90? Puc fer-ho, oi? Dic, i tant que sí. O més. Llavors vull dir, sé que són paraules que li surten del cor i a mi m'omple moltíssim de veure la il·lusió que es té quan som grans per fer coses. Perquè si se perd la il·lusió, malament. I després tenim el Miquel Mas, també una persona molt col·laboradora del poble, de moltes entitats. És dels que fa tertúlies a la ràdio Esparreguera, que Ràdio Esparreguera també és un lloc que ens fan molta propaganda i això ens va molt bé. I llavors també és de Caritas, també és de la Passió, del Centre Dual, les tertúlies que es fan al dematí. Vull dir que a nosaltres ens honra que aquestes dues persones avui se'ls faci homenatge en nom de tots els esparreguerins. I ara, doncs no vull allargar-me més, m'agradaria que pugés el senyor alcalde, senyor Eduard Ribas, i la nostra regidora, Maria Vallejo.
Bueno, a Pietat, vols dir algunes parauletes? Pues jo donar les gràcies a tota la gent que avui és aquí amb nosaltres. Després donar les gràcies també a l'Ajuntament, perquè fa una setmana estupenda per la gent gran. I això és el que ens omple a nosaltres. I després, com no, l'esplai. L'esplai que és mitja vida per a mi. Jo sóc n'he tingut de l'esplai, perquè és que són estupendos. Són molt treballadors i a més són molt carinyosos, que és el que nosaltres quan som grans és el que necessitem. Moltes gràcies. I després també gràcies a tots els meus companys de teatre que són fantàstics. Jo estic molt contenta. Estic molt contenta i molt agraïda de tothom. Gràcies, moltes gràcies. Senyor Mateu, vols dir alguna coseta? Què passa, Miquel? No s'ha oblidat de dir una cosa, que és del Barça, eh? Molt bé, moltes gràcies per haver vingut, tots els que estigueu aquí, la família, tothom que sigueu aquí. Molt agraïts a tothom, però jo sóc home de poques paraules, eh? I estic molt content que tinc companys aquí que sempre m'han recolzat en tot, però també trobo a faltar, com podria ser una germà, i altres familiars, eh? Per tant, jo aquí acabo, eh? Gràcies a tots per estar aquí, eh? I ara la nostra regidora, la Maria Vallejo, ens dirà quatre paraules. Gràcies, Teresa. Bona tarda a tothom. Benvinguts, benvingudes a tots a aquest acte d'homenatge a la gent gran. En primer lloc, volia donar les gràcies a l'Associació de Jubilats i Pensionistes d'Esparreguera, a tots i totes les col·laboradores i voluntaris que estan entre bambalines i que no es veuen, al Teatre de la Passió, a la residència Can Comelles i els seus cuidadors que també s'acompanyen avui, a la senyora Pietat, al senyor Miquel i als seus familiars per fer possible que aquest acte avui puguem estar aquí. I com que estem en un ambient festiu, m'agradaria ressaltar també l'interès i el potencial que tenen totes aquestes persones que són menys joves, amb tota la generositat que fan totes les activitats, amb tot l'interès, amb tota la paciència, l'esforç, la il·lusió que posen en tot el que fan. I mostres d'això ha estat aquesta setmana que dediquem amb ells, que ells han estat els protagonistes. Aquesta setmana de la gent gran, en la seva segona edició, on ells han fet i han sigut partícips de tot. I per què fem aquesta setmana de la gent gran? La fem amb l'objectiu de poder participar, fer una participació activa i promoure qualsevol activitat, qualsevol iniciativa que pugui ser beneficiosa i pugui tenir resultats positius per a la gent gran a nivell del seu benestar i potenciar qualsevol bona qualitat de vida que podem oferir-los. Mireu, aquesta setmana hem estat en diverses xerrades, en diverses activitats i hem pogut sentir parlar de pensions dignes, de bretxa de pensions entre homes i dones, de bon tracte i de tracte digne a les persones grans. Hem pogut també sentir com pensionistes amb la seva baixeta pensió han pogut suportar la càrrega dels mateixos, dels seus fills i dels seus nets. Mireu, les administracions, però la societat també, estan obligats a cuidar-los i a protegir-los. I quan ja no siguin tan autònoms, hem de mirar de que tinguin màxim confort, màxim benestar i lluitar per la seva dependència. I tornant a la senyora Pietat i al senyor Miquel,
Avui estan aquí com a representants de la gent gran d'Esparreguera, però també estan per mèrits propis, per la seva lluita, per la seva història de vida i per tot el que ha aportat al nostre poble, a la nostra vila. A mi no em queda més que donar-los les gràcies a ells i donar-li les gràcies a tota la gent gran per tots els regals que ens feu. Gràcies. Bé, dit això, a la nostra regidora, moltes gràcies a tots per estar aquí, a vosaltres, molts petons. Anem a entregar les plaques. La nostra regidora li entregarà la placa al senyor Miquel Mas. Regidora. Ara el nostre alcalde, l'Eduard, entregarà la placa a la Pietat. I ens dirà unes paraules. L'agafo perquè això es va movent i si no serà pitjor. Sí, sí, com estic. Molt bona tarda a totes i a tots i la veritat és que estic molt content d'un any més, en aquest tercer any que portem de mandat, poder acompanyar-vos avui a totes i a tots i evidentment també a l'Associació de Jubilats i Pensionistes. Aquí hem de donar les gràcies que cada any, d'una forma constant i ferma, organitzin un acte que ho veiem i ens sembla molt fàcil i segur que us ha portat doncs, moltíssima feina. Per tant, moltes gràcies. També agrair la Maria, la regidora, ara també apuntava, la setmana que portem doncs, reivindicant a la nostra gent gran amb aquesta segona edició tota plena d'activitats i amb un cap de setmana que està farcit de coses. Avui, evidentment, doncs, estem al Teatre de la Passió, aquí també agraïm la seva col·laboració i demà serà ja la traca final amb el ball que tindrem, que espero que potser plou, Maria, això no podem controlar-ho i portem un mandat amb molt mal temps i en aquest sentit cada cop que fem activitats i per tant espero que no plogui, però serà el punt i final d'aquesta segona edició de la gent gran doncs, que estem molt contents de poder celebrar. Ara abans ho apuntàvem, hi ha la Pietat i el Miquel, que són dues persones molt conegudes a la vila, en representació de la gent gran, però per mèrits propis, per tant, com dic, coneguts, i mirava una mica els detalls, perquè evidentment ens coneixem del poble, però no tens els detalls de cadascú d'ells, de la vida, de la història vital que deia la Maria, doncs que han pogut tenir. I avui pensava en tu, Pietat, també amb la vida que has tingut, he estat al matí a la Colònia Sedó. Hem fet una jornada europea amb la Generalitat de Catalunya, amb el Museu de la Ciència i de la Tècnica, tots junts buscant sinergies, buscant complicitats per reivindicar la Colònia Sedó, un patrimoni que tenim històric, industrial, que explica d'on venim i qui som, en certa manera, i que explica també la vida de la Pietat. I que, per tant, doncs, estem treballant també per recuperar i per, sobretot per no oblidar doncs, quins són els nostres orígens. I pensava avui que tindria interès doncs, comentar-ho aquí, Pietat, per poder recordar records de vides que hem tingut i de la nostra història. I del Miquel també hi havia quatre línies, i el Miquel és un home de poques paraules, ell ho ha dit, però és un activista. Jo et definiria com activista, Miquel, i emprenedor, perquè s'ha reinventat diverses vegades al llarg de la seva vida, el qual és un èxit, i és un èxit que mostra com estàs aquí i el volum de la família que acompanya, que, doncs, que també són una colla avui a la tarda. Jo no queda més que agrair-vos a totes i a tots a estar aquí, agrair al Miquel i a la Pietat doncs, aquest homenatge a la gent gran, a l'Associació de Pensionistes i Jubilats, que cada any doncs, estigueu aquí, però tota la feina que feu tot l'any, que feu molta feina i sempre estem contents d'acompanyar-vos, i a desitjar-vos a tots una bona tarda i que seguim celebrant la gent gran, no una setmana a l'any, sinó tot l'any. Bona tarda. Ara, la nostra presidenta li farà entrega del ram a la Pietat i al senyor Miquel.
I ara passarem a fer la foto amb tots els regidors. Sí. El micro que no surt. T'hem fet treballar, eh? La foto. I ara demanaria que pugi la família de Miquel Mas i de la Pietat Iglesias, sisplau, per la foto de família. Mentre van pujant, abans que se'n descuidin, vull dir-vos, això que us han dit el diumenge, demà, que és el ball de Cloenda, que no es farà en la plaça del centre, sinó que es farà a l'escola Roques Blaves, per qui dubti a on està, és l'escola que està pujant cap a l'Eri. Val? Allà es farà el ball de Cloenda. Tu no te'n vas. La família i les entitats... La Pietat tampoc. Pietat, tu tampoc, vine, carinyo. El Miquel. Deixa'l ram. Sí. Ara us assentareu. Aquí on es posen aquests sillons. Seieu, sisplau. Molt bé. Sí. Això ja s'ho podeu endur? Sí. Molt bé. Ara us dedicaran la nostra força, us dedicarà a vosaltres i a tota la nostra gent gran un poema. La nostra Decir mayor es bonito, decir viejo no está bien, porque lo viejo no sirve y lo mayor grande es. Es muy hermosa la vida, pero nos gusta vivir. Saberlo sí lo sabemos, pero queremos vivir. Yo le digo a los mayores que deben de estar contentos, porque llegar a mayor es lo que todos queremos. La vida tiene sus leyes y las impone con fuerza. Pasan los años sin darnos cuenta. Cuando eres pequeña, quieres ser mayor y buscar un compañero y vivir con ilusión. Cuando crías a tus hijos, quieres que sean mayores y apenas nos damos cuenta que son los años mejores.
de noche, cierran la puerta tranquilo, todos están en la casa y la madre los vigila. Cuando son mayores, nunca paran en casa, van de acá para allá y los padres no descansan. ¡Se casan! Nos dejan solos. Se van a vivir su vida. Pero pasado algún tiempo, vuelve otra vez la alegría a los nietos. Llenan la casa con sus risas y alegría. Y así sucesivamente van pasando los días. Siempre tienes un motivo por quien luchar en la vida. Que la vida es muy bonita si la sabes vivir. Que hay que cantar, se canta. Que luego mucho tienes que sufrir. Y los días que nos quedan, vivirlos con alegría. Que al final de la vida es muy bonita la vida. És emocionant, això, eh? Molt maco. És una cosa molt maca. Gràcies. Guapos ells i guapos vosaltres. I un aplaudiment per vosaltres mateixos. Us ho mereixeu tots. Gràcies. Ara continuarem amb l'espectacle. Ara ens interpretarà l'Antònia i l'Anna la cançó Manuel, Les Carlotes. Me está engañando Manuel, no se lo cuento.
què és això de prenar l'home? Però noi, la vida té aquestes coses, eh? Hombre! No cal que vigilis, vigilant i tot. Bé, ara cantaré, interpretaran una cançó que es diu Cariño mío, la canta Paloma San Basilio i es la interpreta la nostra Rosy Bermúdez. Te soy infiel, que te estoy mintiendo por primera vez. Cariño mío, ¿por qué ocultarlo? ¿Por qué decirlo? ¿Qué debo hacer? Sé que si lo niego no me creerás, y si te lo cuento me abandonarás. Cariño mío, tengo miedo, que no es un juego, es mucho más. No voy a negar, debe ser mi vida torturarnos más. Tú eres mi alma, él es mi cuerpo. Cariño mío, de verdad lo siento. Pude no engañarte, pero sucedió. Debe ser mi vida pedirte perdón. Él es el viento y tú. Vaya papeleta, eh? El Marisol l'estima molt, però és que l'altre està molt bo. Què farem? És el que hi ha. Bueno, són uns artistes, per això, eh? Ara us interpretaran Yo no soy esa, por Rosa López, i la interpreta María Purcell. Yo no soy esa que tú te imaginas, una señorita tranquila y sencilla, que un día abandonas y siempre perdona a esa niña, sí, no. Esa no soy yo. Yo no soy esa que tú te imaginas, una señorita.
vida tranquila y sentida, y un día abandona y siempre perdona a esa niña. Sí, no, esa no soy yo. Yo no soy esa que tú te creías, la paloma blanca que te baila el agua, que ríe por nada, diciéndose a todo esa niña. Sí, no, esa no soy yo. Luchando entre olas, encuentra la playa, esa niña sí, no, esa no soy yo, esa no soy yo. Pero si buscas tan solo aventuras, amigo con guardia, a toda tu casa, yo ya no soy. No és esa, no? Ella sap el que vol. I ara ens vindrà una cançó que la canta la Malú, No voy a cambiar, i ens la interpreta Teresa Roca. Ya no me muero por besar tus labios, quemar tu piel. Ya no me rompo la esperanza, golpes contra tu inconsciencia, murió mi paciencia. Que me hizo un día quedarme a tu lado. Por más que quiera, no recuerdo qué pude encontrar en ti. He estado ciega demasiado tiempo y ahora estoy cansada de seguirte el juego. Cuando nazca el alba, estaré muy lejos de ti. No te puedo creer. Vida, sin darme cuenta de que para ti he sido un capricho más. Me sedujiste con falsas promesas y con fantasías de pasión eterna. Todo eran mentiras que ni tú creías, pero yo creí. Ya no despierto empapada en lágrimas cada mañana. Me siento fuerte para dibujarme un nuevo amanecer. Ya no estoy rota de dolor y rabia, y al mirar tu cara ya no siento nada. Ya no soy la tonta que te perdonaba una y otra vez. No te puedo ver, ya dije.
L'han hecho bien fuerte. Molt bé. Ara, aquí trencarem els motllos. I vindrà una persona que té molta vida pròpia. Interpreta la cançó Senyora Vecina, de Marifé de Triana. Trini Culebra. Les seves castanyoles i s'acabó. Ara vindrà la cançó que tots l'hem ballat. I l'aire, per tots joves. I es la interpreta Joan Lladó. I saw the light on the night that I passed by her window. Of love on her blind. She was my woman, as am I mine till I could free.
she laughed no more. Dilaila. D'aquí tots. Tots. I l'hem ballat. No mira que ballarem encara. Ara els nostres ballarins ens faran un xa-xa-xa de Michael Jackson i no cal dir qui són, però us ho dic. Isabel i Antonio. Això és ballar. Maria. Tot el que faig jo. Ara ens vindrà una cançó que trenca mollos. Aquesta cançó és de Gloria Trevi, ens la interpreta Rosa Jardí i el títol és Todos me miran. Todos me miran, todos me miran, me miran, me miran, porque hablo.
Bé, ara tenim el Tino. El Tino ens interpretarà Búscate un hombre que te quiera y la canta el arrebato. Para una princesa, aunque me duela más que a ti, canija, yo no te merezco, y yo tan solo puedo darte malos ratos y tormentos. ¿Y qué le voy a hacer si el veneno de la música llevo en mi piel? ¿Y qué le voy a hacer si otra cosa en la vida yo ya no sé hacer? Donde me llevan los halcones. ¿Y qué le voy a hacer si el veneno de la música llegó a mi piel? ¿Y qué le voy a hacer si otra cosa en la vida yo ya no sé hacer? Yo te juro que te adoro, pero búscate un hombre que te quiera, que te tenga llenita la nevera. Dígame, no es que soy un músico que no tiene chupere. Yeah.
Soy flamenco que la calle fue mi escuela y...
No hi ha com posar-se malalt, eh? Ara, trobar-se la senyora d'Armani. Bé, ara ja estem arribant al final. I el nostre grup us representarà, no, presentaran, faran una coreografia que es diu Despacito. Voldria demanar un aplaudiment per tots ells i per les persones, pel Pep que està allà darrere, que no es veu, els que estan allà amb el so, el Pasqual, el Josep, el Marc, en Pep, a tots. I moltes gràcies a tots per haver vingut.
Gràcies per estar tots aquí i estem molt contents. Jo li oferé aquesta petita ofrenda a l'Empar per donar-li les gràcies perquè avui hem fet aquest espectacle gràcies a ella. Pel seu gran esforç. Gràcies.